Continuem avançant per tenir un front marítim plenament integrat a la ciutat i que els veïns i les veïnes puguin recuperar totalment el seu vincle amb el seu port. En molt poques setmanes hem acordat reordenar les terminals de creuers, com vam presentar fa poc amb el port de Barcelona, tirar endavant la nova bocana amb visió clara de ciutat i revitalitzar el moll de la fusta. I avui afegim que posem ordre i reimpulsem el port olímpic amb una nova fase i amb una recuperació dels usos plenament ciutadans del nostre port olímpic. Crec que no estem exagerant si diem que els últims dies entre tots hem dibuixat un nou model de front marítim més obert, més públic i més ciutadà.